alone. I wanna be kissed by you. Yeah, you're my favorite work of art. It's your figure. Que estem sanes, que qui li toqui tenir una malaltia, moltes en aquest moment són superables, inclús les més greus són superables, en el sentit que ja, si et toca la possibilitat de tenir algun càncer, doncs pots fer quimioteràpia i la majoria de càncers de mama, el 85%, tenen una llarga vida després i no es reprodueix. Per tant, jo crec que com que la majoria de manipulació que volen fer sobre el cos de les dones és dir-los que estan malaltes, està molt bé en repetir. Això us ho podem posar al frontal del llit i dir estic sana. La Carmina i jo intercanviem alguns poemes. Jo li escric un poema, després ella me'l contesta i aquest poema encapçala el llibre, fa de pòrtic i m'agradaria molt que la Carmina el llegís. I jo li contesto, en la unitat del teu text et busco i et trobo, i llisco i llisquem deixant-nos anar. És l'aigua la vida. Cerquem amagar els secrets en la memòria de cadascuna, capítols passats i d'altres que vindran. El rastre de gotes perdudes ens porta un plor d'infantesa, on encara anem un esbós del que som ara. Ens retrobem les nostres mirades i riem. Amb els ulls encara un mig pel goig de veure, tot allò ho mitejo. El cor que m'acompanya es confon. És el que toca ara? El cos té vida pròpia, dic jo, i tu rius. De nou l'aigua. L'altra cosa que us volia parlar una miqueta, perquè jo vaig triar a fer parlar de la menopausa, no? Perquè jo, l'Enric Macià, no? Era raro que les cançons, que fes això. Llavors el que vaig voler fer, el que crec jo és que vivim en un món que hi ha moltes imatges, molta informació d'imatges. Totes aquestes imatges, poques d'elles acaben sent útils, acaben en un disc dur o acaben en una xarxa social on són poc útils. Vaig creure que crec que una fotografia per tenir vida s'ha de poder moure i ajudar les persones a ajudar les persones. La meva vulva era de corall, amarilis d'algues amargants, brànquies que respiraven cada 28 dies. La menopausa, les hormones i tot el desgavell produeix aigua, se m'inflaven els canells, no sé què, però després penses, i tota la vida he anat produint aigua, i quan donava de mamar produïa llet, i quan no sé què, és igual, a veure, acceptem-ho, no fem el que deia la doctora, no fem un drama, si em trobo malament se'm passarà. He de dir que en tot aquest procés el doctor Álvaro López Juan, gran amic meu, metge normal i homeòpata, m'ha ajudat molt, perquè em feia veure, va, això es pot superar, vinga Marta, i llavors a poc m'anava posant a lloc. I a partir de la conversa amb la Carmina vaig pensar, això ho he de convertir en poesia, perquè no pot ser, no puc patir d'aquesta manera tot aquest desgavell, sobretot les nits em tortura. Pobre Joan ho sap bé, ara ell farà un poemari també. Me ha parecido interesante, ha sido un poquillo diferente porque ha traído pues, unos músicos, música en directo, bueno, también con la fase de diapositivas, lectura en directo de poemas y bueno, ha estado muy entretenido también con los comentarios de la doctora, del fotógrafo y bueno, se ha hecho muy ameno, muy divertido y bueno, yo creo que lo hemos pasado muy bien. Bueno, pues Marta Pérez sí que la conozco hace muchos años. Hemos hecho algunos textos juntas hace muchísimos años y bueno, la presentación esta me ha gustado mucho, la mezcla de la música con la poesía, me encuentro muy original y también el vídeo con las imágenes
también la verdad es que pienso que es muy original, ¿no? Sí, el vídeo con las imágenes ha sido algo muy especial. También alternando con los dos temas musicales, del pianista y la cantante, eso tampoco yo no lo esperaba. No. Muy bonito. La música en directo le da... Sí, Le da un toque y luego aparte pienso que también las piezas que han escogido también creo que tienen bastante que ver con el texto, Sí. son muy sugerentes, ¿no? sí. Ella es muy especial, Marta es una mujer muy especial. Yo la conozco menos que Carmina. La vi una ocasión solamente, muy rápidamente y de forma muy profunda. Y la segunda vez yo creo que la he visto aquí ya, ¿no? Sí, sí. Sí, sí, es una persona muy especial, es muy delicada y los textos son preciosos. Yo ya había visto el vídeo y me ha sorprendido de nuevo, o sea, no me cansaré de verlo. El libro tiene muy buen gusto, la fotografía, cómo está diseñado, cómo está puesto en la página. Muy bonito. Doncs quan participo en algun esdeveniment d'aquest estil i veig que hi ha tantíssima gent interessada en la cultura, en la poesia, en la música i en tot l'art en general, crec que alguna cosa funciona bé. Crec que la gent s'interessa en allò que realment és important i per tant m'omple per dins, m'omple molt. ¿Y el otro de qué te ha parecido el evento en general? Crec que és bo que tant llibreries com biblioteques puguin crear esdeveniments com aquest per afavorir que potser artistes menys coneguts puguin donar a conèixer la seva obra i fer-la més propera a la gent de la ciutat. En aquest cas, Déu-n'hi-do el ple que ha estat l'esdeveniment, ha vingut molta gent de molts llocs i això ha creat un caliu molt enriquidor.